Sisplau, et vols casar amb mi, Miyaka? Escolta, vas molt de pressa i, a més, només tinc 15 anys. Sí, ja ho sé, és l'edat perfecta per casar-se i jo també tinc una edat bona. Una edat bona? Ah, sí? Ja fa temps que hi dono voltes i et juro que treballaré tant com pugui. I no permetré que pateixis gens. No és això. Et protegiré i t'estimaré tota la vida. Et prometo que ets faré feliç. Tamahome. T'ha quedat clar, Miyaka? No, Miyaka, no ho diguis. Ella va dir que no, o sigui que digues que no. Miyaka, sigues valenta. Miyaka, no. Però de què parles, Tamahome? No ho deus dir de debò, oi? Que no veus que és absurd? Miyaka! Tamahome, em penso que tens una idea equivocada de mi. Mira que demanar-me que em casi amb tu deus fer broma. Sóc la sacerdotessa de Suzaku i tu només ets un dels meus 7 guardians guerrers. Què? El fet que jo senti un efecte especial per tu no vol dir que ho hagi de portar a un extrem tan desproporcionat. Què? Tots els nois sou iguals. Què? No ho dius de debò? En un moment així no pot ser que diguis això. Oi que no, Miyaka? Em sap greu, Tamahome. És veritat, les coses han canviat. Jo ja no sento el mateix per tu. Vinga, home, allò era amor de criatures. No t'ho prenguis tan seriosament. Va, promet-me que no. De fet, és que era això el que havia vingut a dir-te. Bona nit, Tamahome, que descansis. Per què, Miyaka? Vull que em diguis per què, Miyaka! És inútil. Ja no ens podem estimar més. Perdona'm, Tamahome. Perdona'm. Que vull viure tota aquesta vida amb tu. Però és que no pot ser. No pot ser. Ei, hola, Miyaka! Bon dia! Hola! Bon dia. Ei, Miyaka, en Tezuki i jo dèiem una cosa. Per què no anem a la ciutat aquest vespre? I al Festival d'Observació de les Estrelles. Què et sembla? Hi podríem anar, oi? Molt bon dia, Tamahome. Diuen que hi ha un festival aquest vespre. Per què no hi anem tots junts a divertir-nos ara que encara som aquí? Serà el millor per tots dos. He de parar de pensar en Tamahome i començar-me a concentrar en el que s'acosta. Ho has vist, Noriko? Has vist com la Miyaka se'l treu de sobre? Sí, ja ho he vist perfectament. Només se m'acut que potser en Tamahome ha dit coses que no li havia de dir, com sempre, oi que sí? I ara què passarà? Vinga, explica'ns-ho! Em penso que no li agraden les bromes. Tal com veieu, Hokan és un país muntanyós. Podem fer passar l'expedició per aquest pas de Genbu i anar seguint aquesta ruta. No, jo diria que hauríem d'evitar aquest pas i travessar la frontera en línia recta. El canal és el millor lloc. Miyaka! Bon dia. Hola, Chiriko. Ara parlàvem del terreny del país de Hokan. Tant ell com en Chichiri han tingut la mateixa idea de travessar el canal per passar fins al punt d'entrada. Prepararem el millor vaixell que tinguem i així demà passat ja podreu començar el viatge. Hotohori, tu no vens amb nosaltres? No t'amoïnis. Aquesta vegada aniràs amb 6 guerrers. I a més, en Tamahome també vindrà amb tu, oi? Miyaka. Sí, esclar. Bé, fins després. Realment, em penso que li hauria de demanar consell a en Hotohori per tot això. Chichiri. Suboshi.